Bé, anem a donar inici en aquestes reserves europees del patrimoni. Unes reserves europees que, com sabeu, es poden celebrar en diferents països europeus, en 50 països europeus, des de fa 30 anys, des de l'any 91, que es va començar a fer aquest acte de forma conjunta, des de les iniciatives individuals que es tenien en algun lloc, com sempre a França. I bàsicament aquestes jornades que com van ser impulsades, promogudes, doncs per la Comissió Europea i el Consell d'Europa, doncs fonamentalment el que tenen la seva objectiu, la seva pretensió és posar valor al patrimoni d'aquests territoris. I aleshores cada municipi ho va portant a terme d'acord amb les seves pràctiques, necessitats i els seus interessos. En el cas del nostre municipi, doncs aquestes jornades europees es comencen a treballar l'any 2011 i aleshores primer va fer la pròpia regidoria i després ha anat col·laborant primer doncs, amb el coneixement i des del 2014 doncs, la creació del Centre d'Estudis de l'Universitat d'Estudis d'Univers conjuntament amb la regidoria que ha anat pilotant doncs, aquestes jornades. Unes jornades enguany dedicades doncs, a una tasca que d'alguna forma alguns coneixem teòricament, coneixem alguna experiència, bàsicament per raó d'edat, més que per altra cosa, però que sí que és veritat que d'alguna forma doncs, contribuïa doncs, a unir els territoris. La ramaderia extensiva, la pràctica de la transhumància, és una pràctica molt vella, segurament doncs, en el cas de l'estat espanyol, bueno, que passa, en el cas del món occidental, d'alguna forma doncs, comença en el neolític, doncs, comencen a fer els primers assentaments de la població, i en el cas de l'estat espanyol, d'alguna forma, té com un moment trencat, té un moment d'impuls a mitjans del segle XIII, doncs, amb la creació de la Mesta, i després doncs, acaba una mica, doncs, no de forma definitiva, però sí que comença el seu declivi, doncs amb la desamortització minimitzava a mitjans dels anys 1836. Des d'aquell moment doncs, la pràctica de la ramaderia, com altres pràctiques en el sector primari, doncs van quedar una mica supeditades a altres pràctiques vinculades doncs, al sector secundari, a la indústria sobretot, i al sector terciari, i aleshores doncs, aquesta activitat passa a ser una activitat més secundària. Però una activitat secundària des del punt de vista econòmic, però que el patrimoni d'alguna forma doncs, serviu. I perviu bàsicament doncs, perquè doncs, la pràctica no ha desaparegut, com la mostra està, que tinc doncs, algun ramaders que encara ens queden i la seva necessitat, sobretot, i sota la necessitat doncs, de la gestió dels boscos. I segon, perquè d'alguna forma doncs, aquesta pràctica també ha quedat en la toponímia, que al cas dels municipis parla de carregada, segurament doncs, algun tindrà alguna referència física més, però sí que és veritat que d'alguna forma doncs, en alguns nuclis, en alguns pobles, en alguns territoris doncs, aquesta pràctica va ser molt reconeguda, doncs evidentment ha quedat perviscut fins al dia d'avui. No? És a dir, tot recordem doncs, el que diu l'escut d'una ciutat, que diu Sòria Friadura, més d'Extremadura, que d'alguna forma marca que es feia la transhumància doncs, des de les zones més fredes de la Castella Profunda doncs, fins a les deesses extremelles, o en el cas més proper a nosaltres doncs, tenim els lligallos, que d'alguna forma doncs, a les zones de l'Ebre doncs, encara per viure una altra línia, el lligallo del Gangui, el lligallo del Roig i algun altre. Però vull dir parlar d'una pràctica doncs, que la gent, els ramats s'anaven des de les serres, des de la serra en aquest cas, des del Caro o de Llufora doncs, fins al Delta Ebre. I que, per tant, d'alguna forma doncs, són pràctiques que han perviscut i són pràctiques que d'alguna forma que hem de conèixer, perquè el patrimoni sobretot el que vol dir és que hem de recordar doncs, allò que hem heredat, allò que hem heredat no només econòmic, si és possible, si és tot des del punt de vista cultural. I per tant, d'alguna forma, doncs, aquestes jornades tenen aquesta raó de ser, deixa de recordar, evocar, doncs, pel cas del nostre poble, doncs, els que hem viscut aquí uns anys, doncs recordar les caves que quedaven doncs, el Tio Amadeu i algun més, no? Vull dir, per d'alguna forma doncs, aquestes qüestions que encara hem viscut, però que d'alguna forma malauradament avui doncs, ja no formen part de la nostra vida quotidiana. Això no obstant no vol dir que no ens oblidem d'ells, sinó que al contrari doncs, ens enorgullim d'haver reconegut, d'haver-ho vist i sobretot d'haver-ho mantingut i en aquestes jornades tindrem l'oportunitat de realitzar-ho i de fer-ho d'una doncs, forma pràctica i teòrica, com tindrem com veu, tenen oportunitat al dia d'avui. Així que, simplement, doncs, en nom de l'Ajuntament, agrair doncs, al CERI doncs, el seu treball, els seus esforços per fer doncs, possible aquestes jornades. Esperem doncs, que el temps acompanyi i també puguem fer aquest passeig es pugui fer doncs, amb tota la normalitat. I, d'alguna forma, doncs, agrair també al orador doncs, que ens expliqui la voluntat d'explicar-nos doncs, aquesta pràctica doncs, a les zones més properes. En nom de l'Ajuntament, les felicitats, moltes gràcies i endavant aquestes jornades. Gràcies.
data. Un any més, el Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant i l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament ens hem coordinat per tal d'adherir-nos a les activitats que arreu d'Europa es porten a terme per tal de protegir i donar a conèixer el patrimoni. Tanmateix, aquest any, les activitats que portem, que hem preparat, no l'haguessin pogut fer sense la col·laboració de Manou, que és una entitat per a la recuperació dels oficis tradicionals. Sense ells, sense la seva implicació, no hauria estat possible el projecte. Per tant, voldria donar les gràcies al Daniel, al Carles, a l'Andrea, al Joan i tants altres que ens han ajudat. Han portat el ramat amb transhumàncies a dins dels camins des de Margalef. És a dir, són 5 dies de camí que han estat portant els ramats perquè demà poguessin fer passejar les cames. És un esforç de buscar de camins, de sacrifici físic, però que nosaltres agraïm profundament. El lema d'aquest any, proposat pel Parlament Europeu, és el de patrimoni sostenible. Aquest tema ens convida a explorar quines mesures es poden prendre per protegir el nostre patrimoni en el context de canvi climàtic que estem vivint. En les activitats d'aquest any tenim una doble intenció. Per una part, recuperar la carrerada i per l'altra, fer memòria d'activitat ramadera que tan important va ser al nostre poble. Hem optat per fer activitats sobre la transhumància, una activitat secular que es basa en l'aprofitament de la vegetació espontània i el desplaçament mitjançant les carrerades. Els ramats segueixen el cicle biològic de les pastures en tots diferents. Ara que estem en un cicle de canvi climàtic a causa de fenòmens extrems com grans aiguats, incendis descontrolats, sequeres, tropicalització del mar Mediterrani, desertització, els ramats de cabra són un mitjà per mantenir el sotabosc net, fet que ajuda a controlar els incendis. Res més sostenible, doncs, que un ramat de cabres pasturant. I per altra banda, des del CERN hem cregut necessari i interessant fer memòria d'aquesta activitat ramadera que fou tan important per l'Hospitalet, que des de començaments del segle XIX fins a la guerra del 36-39 havia tingut de cada mes, no de tant en tant, no? De cada mes, és que és una cosa que a mi m'impressiona, cada mes, celebrava una fira de bestiar urbí i cabrum. Després de múltiples recerques hem trobat un document on s'especifica clarament el recorregut de la carrerada per l'Hospitalet, que hem volgut senyalitzar debidament verticalment per al casc urbà i amb rajoles de terra dintre la població. Feina dels centres d'estudis és la recuperació del legat cultural passat i deixar-lo molt present. És així, doncs, que amb aquestes activitats donem raó per la qual va ser fundat el centre d'estudis. Hem preparat les jornades amb molta il·lusió. Esperem no defraudar-los. I ara passo la paraula a la Cruz, la Coma, que ens explicarà la preparació i la programació de com ha de funcionar sobretot l'activitat de demà. És una activitat que mourà moltes persones i molts animals i hi ha d'haver unes certes precaucions. Bona tarda. Us explicarem les tres activitats que el CERI ha preparat. Ja, però, ara. Per celebrar les Jornades Europees de Patrimoni. Avui tenim aquí al costat la primera activitat, que és una conferència del nostre amic Joan Rovira. No és la primera vegada que ve aquí, va vindre l'any 19, i després, quan acabi, parlarem d'això. Demà farem un parell d'activitats. La primera és la caminada amb les cabres. Començarà a les 9:30 a la platja. A les 9:30 a la platja a Caledó, a Cala d'Oques. Allí ens trobarem amb les persones que perquè no puguin o no vulguin caminar, vindran aquí a la plaça de la Via i agafaran un autobús a les 9. L'autobús ens portarà allà i farem la caminada tot plegat, tots plegats. Penso que teniu fullets on apareix el recorregut de la caminada, que serà aquest. No és tota
la carregada que teníem aquí a l'Hospitalet, però és una part ben important, ben important. Farem la caminada, això dependrà de com es comportin les cabres, tirarem a la millor un parell d'hores i arribarem a la platja de la punta del riu. Allí el Seri ha preparat un petit esmorzar per recuperar forces. A la tarda, si estem vius, farem a les 6 de la tarda, aquí fora, a la plaça Cívica, un taller d'elaboració de mató amb l'Andrea Klinker i potser també amb el Daniel. Amb el Daniel. Què més? Sí. Després ja demà ens parlarà Daniel de com hem d'actuar amb les cabres. Són unes cabres molt boniques, molt netes, però cal fer coses. No està, no ho sé, queda una mica lleig dir que està prohibit, però és aquesta la paraula. No es poden portar gossos de fora del ramat. El ramat té 4 gossos que fan la seva feina i ens han dit que qualsevol altre animal podria fer alguna cosa que no ens agradaria, que no desitgem. Què més? Sí. Farem una marxa regular condicionada pels animals, però també els pastors em diran si ens hem d'aturar o no ens hem d'aturar. Com sabeu, el Celi ens agrada difondre aquest patrimoni petit, aquest patrimoni rural, i hem pensat que aquesta activitat connecta molt amb tot això. No volem ensenyar edificis, això ja és una feina que fa l'Ajuntament i altres associacions, nosaltres anem per un altre costat. Ara m'agradaria ja presentar el nostre primer ponent, és el Joan Rovira, com he dit, ell ens parlarà de l'Hospitalet Cruïlla de Camins Ramaders, la transhumància, model de sostenibilitat. Diuen d'ell que és un estudiós dels camins rurals. Jo diria d'ell que és un caminador nat, que ve de Vilafranca, del Penedès. Diuen també que és excursionista, jo diria que és un bon caminador i que també té molt bona connexió amb les persones amb les que treballa. Li agrada molt col·laborar, ha col·laborat amb nosaltres una altra vegada i també ha col·laborat amb els pastors perquè ha fet tota la ruta amb ells. Sí, i no és pastor, és una altra cosa. És un estudiós, un caminador. També ha escrit llibres, aquí tenim el Josep Jordana, i crec que alguna cosa més, però no recordo. Ara li donarem la paraula i sobretot això per demà. Hem de ser puntuals, l'autobús no esperarà i els gossos no vindran amb nosaltres. Sí, els 4 gossos, els 4 gossos del Daniel. Moltes gràcies i ara escoltem a l'autobús. Bona tarda a tothom. Jo suposo que em sentiu bé, no? Sí. Eh? Doncs si em sentiu bé, doncs ho faré a viva veu. Si em permeteu, ho faré al revés, el d'avui.
Després la gent pregunta coses normalment i després em perdo amb els detalls. Primer de tot voldria agrair a les persones que m'han ajudat a fer aquesta xerrada. Jo, cap de fi, sense la gent del territori no hagués estat possible, perquè em van demanar que parlés del món dels desplaçaments estacionals de bestiar, però sempre sent el centre del món hospitalet, no? I parlarem d'aquest món polièdric de la transhumància, transtermitància i desplaçaments estacionals des d'una visió, diguem-ne, domèstica. Millor. Ah, millor? Esclar. Doncs ho farem des d'una visió domèstica, no? També voldria, de pas, doncs, agrair a les persones, al senyor Santiago Birro, el no veig del Jordi Buixonat, el senyor Ferran, que m'han passat dades i m'han passat documents, i sobretot, Josep, moltes gràcies de tot el treball que has fet, perquè en part amb el Josep hi hem col·laborat en moltes coses i en part la xarxa pecuària d'aquest municipi li devem gràcies a ell. No? I voldria fer un reconeixement a la seva gran tasca que ha fet durant tants anys. Bé, aquí, ja ho veus, hem fet aquí una cosa com la meva dona, que és una artista, doncs volia fer que sigui l'aigua, que sigui no sé què, perquè és clar, aquí a l'Hospitalet de l'Infant, curiosament, el lligallo passa al costat de l'aigua, del mar, no? I bé, això havia d'agrair tot l'esforç que hi posa, no? Ah, també m'ha dit la senyora Cruz, no em va dir, em va amenaçar que no em puc passar de 3/4 d'hora, no? Amb un món tan complex com és el món de la transhumància, que és una cosa, ja t'ho dic, polièdrica. La podem mirar des de moltes perspectives i ens haurem de cenyir amb el temps. Passi, sisplau. Bé, com us deia, aquesta zona d'aquí, del Perelló, l'Hospitalet de l'Infant, tenim referències a través de les guerres dels carlins, quan feien un salvo conduït, que baixaven cap aquí. Del Pirineu, baixaven cap aquí. Bé, aquests serien els milucaires. Aquí al Penedès en diem pastors milucaires, que baixaven des dels bancs de Ribes, des de la Cerdanya, des del Ripollès, des del Berguedà, i sobretot també venien pastors de la Catalunya administrada pels francesos. Això s'acaba a partir de la Primera Guerra Mundial, quan allí comença a haver-hi ja a exigir el passaport. Bé, també hem d'entendre que sou una cruïlla, sou un crisol, tota aquesta zona, perquè aquí també venien els ramats que venien del cantó de les Serres de Terol. Ara no m'estaven recordant, però ara sí que m'ha vingut al cap d'on vaig treure les referències a partir dels treballs que havien fet al Museu de l'Ebre d'aquí d'Amposta, que a la zona del Mutarro i aquesta zona d'aquí de Vandellós venien ramats del cantó de Mosqueruela. Estem amb una cruïlla de diferents models, de diferents races, de diferents maneres d'encarar el món de la transhumància. Passi, sisplau. Ui, aquí es veu malament això. Bé, en teoria, això seria un mapa on marcaria el lligallo. Es veu? No es veu bé. Però bé, a dalt veieu que hi ha l'Hospitalet de l'Infant. Tenim un punter o no? Sí. Bé, tot això aniria més o menys per aquí, encara n'hi ha en costa d'entendre, i aquí em costa d'entendre, em costa de veure-ho, no? I per aquí passaria, al costat de mar, el que seria el gran lligallo que vindria del cantó de Coll d'Alba. Del Coll d'Alba i d'altres llocs, no? Sí que potència aquest projector, que diu que... Doncs aquí, com deia la senyora Marta Kerr, que em va passar al cel i em va passar aquest document de la mà esquerra, que està al cantó esquerre, que l'any 1927, ara fa 95 anys, en el qual un geògraf diu per al lloc d'on te ve i on te passa per l'Hospitalet de l'Infant, aquest gran camí ramader, que diu que tenia el seu origen al cantó de Tortosa i que anava fins a Barcelona. Aquí és la plana del Burgà, aquí seria el gran camí ramader aquest, que s'enfilaria cap al cantó de Tortosa.
Perquè us feu una idea, encara que hi hagi aquest document que diu que per aquí passava el gran camí ramader que unia aquests dos territoris, un que produïa i l'altre que consumia, per exemple, aquí al terme de Tivissa, hi ha, perquè aquí sí que estan classificats, ho va fer a l'Icona, trobem que hi ha 93 quilòmetres de camins ramaders. I aquests 93 quilòmetres, amb la part final, et diu que hi ha 13 llocs de beurada, 13 llocs de beurada per bestiar. I aquests llocs, a vegades tenen hectàrees, vull dir, aquí ho diu una àrea, aquí una hectàrea, vull dir, costa de veure, però perquè s'imagineu la magnitud i la importància que tenia aquest territori en el trasbassament de bestiar d'un lloc a l'altre. Passa, sisplau. Queda un poc redat de com va perdent el color les imatges nostres. Veieu aquí a la bassa de Senent, aquesta zona del territori, és molt, i aquí a la bassa de Tarsà, aquí hi ha una paraula que és molt típica d'aquí, el lloc on s'aturava el bestiar és l'Acampador, el Pirineu seria una roturada, el Penedès una parada, el cantó de Castelló seria una mallada. No? Doncs en tot aquest camí ramader també se li hauria de sumar tots els llocs de parada, que són patrimoni, és un patrimoni públic i que ningú reivindica. No? Bueno, i abans totes aquestes bases es cuidaven. Això seria el lligall de les bases del Coscoll, que si no recordo malament eren 14 bases una darrere de l'altra. No? Bé, aquesta és la bassa d'en Ferrà, que seria... Això seria dir el Perelló, però que esclar, que forma part del gran eix pecuari que vindria des del cantó de Terol, que aniria cap a l'Hospitalet i després es dirigiria sobretot cap a Barcelona o cap a les fires, la fira ramadera de Santa Coloma de Cana. Passa això. Aquesta és la mateixa foto. Bé, vosaltres ja sou aquí al Celi, ja sou uns avesats, diguem-ne, persones que estudien aquest patrimoni i a vegades heu fet passejades per reivindicar que aquest espai té una utilitat pública. No? I fins i tot, aquest seria la bassa d'en Tarsà, doncs seria un bé públic, però també dintre del món ramader del bestiar estant trobem els diferents aljubs i abeuradors que podem trobar aquí escampats en el territori que formen part del nostre patrimoni, el nostre patrimoni, diguem-ne, cultural. No? Escolti, una cosa, que em vaig de tema, ara quan venia per la ràdio sentia això, de les onades de patrimoni, no? I sempre, esclar, quan parlen del patrimoni, sempre entenem el romànic, el gòtic, castells, bé, normalment coses que estan relacionades amb edificacions, però poques vegades entenem que un camí forma part del nostre patrimoni. I si tots tinguéssim ben clar que els camins han format part de la nostra evolució, perquè ara parlem de bestiar, però sense, si no hi haguessin hagut camins, no es haguessin desenvolupat cultures, no haguessin traspassat coneixements. Vull dir, gràcies als camins ramaders, avui no en parlarem perquè som aquí 45 minuts, per aquí van passar els càters per anar, quan marxaven de la viatge, quan la Inquisició els persegueix al cantó del Rosselló, canvien de destinació i venen cap aquí, se'n van cap a Sant Mateu, se'n van per les serres de Prades, no? Que també va ser una important via de fins i tot amb la religió. Aneu passant. Bé, com us deia abans, no? Aquí ha estat una zona on ha estat un tresor. Ha vingut gent del Pirineu i ha vingut gent del Terol, uns amb la raça ripollesa, els altres amb la raça cartera o amb races d'aquestes, diguem-ne, castellanes. I bé, això ha estat aquí un lloc molt interessant on hi ha hagut doncs, diferents models de vida pastoral. Perdoneu-me, aquí com... Bé, jo sé que després... Bé, el que es deia, no? Molta part d'aquest bestiar que passava per aquí, a vegades sempre parlem de transhumància com el tema, un tema de busca de pastura. I resulta que el gran eix pecuari que passava per aquí també tenia una altra funció molt important, que era la del transport de proteïnes.
de les Fires, de l'Any de Roures, de totes aquelles que hi ha per aquí a Terol, es dirigien després cap a la de Santa Coloma. A primers de setembre hi havia la de Vall de Roures, tenien 15 dies per anar cap a Santa Coloma de Queralt, i quan era el dia 23 de setembre, cosa que ja al Penedès i a moltes zones del Tarragonès havia acabat la brema i tornava a ser apte una altra vegada per la pastura, perquè la vinya és una de les poques activitats que permeten fer dues activitats alhora, que és la ramadera i l'agrícola. No? I bé, aquí també a través de diferents salvoconduïts amb la segona carlinada, sabem que a la fi de Santa Coloma, perquè es feu la importància que tenia, igual com la de Prades, que venien ramats de Sant Esteve de la Llitera, aquestes venien, que s'anaven a Sabadell, i que bé, que venien ramats de Mequinensa, que anaven cap a Santa Coloma. I d'aquí, de les serres, no he aconseguit jo cap passaport d'aquestes. Són coses de col·lecció, són complicades de trobar, però jo he trobat pastors, ara fa 30 anys que tenien ja 90 i escaig d'anys, que m'explicaven que anaven cap a Cerdilles, que era una altra vida important, i Vall de Roures, i després em caminaven cap a Santa Coloma, que els compraven un preu, on hi havia moltes ovelles, i Santa Coloma doncs augmentava molt. Perquè feu una referència del per què. Les fires eren el gran, com aquí hi havia aquesta fira, segur que era un gran regulador de mercat i en part també regulava la visió estacional entre l'agricultura i la ramaderia. Així és clar. Bé, perquè això és una idea de la fira de Santa Coloma, això és Tarragona, era una fira importantíssima que tenia... que tot el que seria Tarragona també seria dintre del seu barri d'influència. L'any 1901 es van vendre 30.000 caps de bestiar. Perquè sempre parlem d'ovelles, en aquest cas parlem de les cabres del senyor Giraldo, però de cabres també n'hi ha de molts tipus, la cabra blanca, la cabra de llet, però també no m'allargaria molt. Penseu perquè aquests camins, per exemple, els bous graus que hi ha a les terres de Lleida, que hi ha a les terres de l'Ebre, que els agrada molt als graus, doncs d'aquests graus anaven a peu fins a Cardona i fins a la plaça de Barcelona, perquè els diaris de l'avantguàrdia tu mires, ha salido de Cardona tal persona a buscar los bueyes. I per exemple, aquí a Santa Coloma, perquè es feu la dimensió del que significava una fira, aquí doncs hi havia dues o tres famílies, els Brufau i ara no recordo una altra, que es dedicaven a... eren ramblers, es dedicaven a comprar animals. Nosaltres no ens podem pas imaginar l'evolució de la humanitat sense la socialització de la cabra i l'ovella, però tampoc ens podem imaginar la nostra evolució sense la mula i el macho. I aquests animals, que també anaven per les carrerades, resulta que els ramblers de Calaf se n'anaven a Poitiers, a França, feien 800 quilòmetres, venien cap aquí i s'anaven a les fires d'aquí, de Miravet. Això estem parlant al segle XIX, no? I al segle XVIII. Però perquè nosaltres sempre hem estat un país deficitari en aquesta mena d'animals, i l'agricultura sense la mula i el macho, encara que jo no us la posi aquí, i el bou, aquest bou que ja ho veus, sempre el bou aquest, famós del Delta de l'Ebre, que tantes polèmiques comporta, jo sempre penso com els castellans, a donde fueres, haz lo que quieres, si fan toros, que facin toros, no sé. Però gràcies a aquests toros, a aquests braus, vam poder conformar tot aquest paisatge del Delta. Que m'enrotllo molt, que em passo els 30 senyors. Veus el que es deia? A Santa Coloma hi havia cabres, hi havia ovelles, hi havia bous, hi havia mules i machos i cavalls, no? I bé, molts d'aquests machos i cavalls i eules venien des del cantó francès, no? Per una petita data, amb la Primera Guerra Mundial, França tenia 16 milions d'animals. 16. A l'any 18 o 19, quan s'acaba, el govern espanyol va donar permís perquè entressin 6.000 animals d'aquestos. Vull dir, un exèrcit que tenia
16 milions d'animals, eh? Déu-n'hi-do. Bé, el que es deia, quan el Penedès venia la verema, quan s'acabava, era el moment que molts animals d'aquestos que venien a Santa Coloma se n'anaven a les zones del Tarragona i del Penedès. Hi ha un, quan parlàvem de races, aquí hi ha una raça desapareguda, que en dèiem la raça el voltor tarragoní, que era un animal que quasi no tenia llana, tenia pèl, quasi pèl. I totes les referències que parlen d'aquella època del Centre Excursionista de Catalunya, quan venen al Penedès i venen al Tarragonès, quan van al ferrocarril, parlen que és una carn única i excel·lent. El que passa que els burots, per entrar a la carn a Barcelona, havien de pagar impostos, i tenia molt de rebuig, tenia molt de greix, i de mica en mica es va anar perdent aquesta raça. Bé, encara que us costi de creure, hi ha carrers de Barcelona, era la carrerada, vull dir, l'any 1920, per poder accedir a Barcelona, havia d'anar a l'escorxador, havia d'anar pel carrer. També a Barcelona, segons diu la mare, hi havia molt el costum que el padrí li regalava al seu fillol a la primera Pasqua un moltó, un xai petit, i després el tenia que engreixar i se'l menjaven a la segona Pasqua. Perquè, es veieu, tampoc no podíem entendre la ur de Barcelona sense l'entrada de bestiar que venia de les serres de Terol i de Tarragona. Normalment eren voltors, feien 50-60 quilos, i bé, això es va poder créixer i partir des de Barcelona a través d'aquestes proteïnes. Bé, molts d'aquests anaven a l'escorxador, el que anava cap allà. No solament hem d'entendre aquesta gran carrerada que passa aquí com a transhumància, sinó que l'hem d'entendre a un nivell comercial. Penseu que fins que els humans no tenien la capacitat de fer fred industrialment, vull dir que la normativa de Barcelona durant tota l'edat mitjana fins al segle, a mitjans del segle XIX, cap al final, que poden fer gel, tots els animals que es consumien a Barcelona havien d'entrar a peu, perquè era la garantia sanitària que era una carn de qualitat. Fins i tot el mercat de la boqueria, el mercat de la boqueria és un que matava uns bocs. Ara és un lloc turístic, no sé què, però la boqueria estava fora muralla i era el lloc on la gent, la carn de boca era la més barata, no? I era el lloc on venien, on feien d'escorxador i on venien aquesta carn. Passi, esclar. Bé, què passa? Els humans inventem coses. El que deia el senyor alcalde, quan els humans són capaços de socialitzar els animals amb el neolític, passen 4.000 anys i llavors s'inventa el ferrocarril. I el ferrocarril va ser un gran motor econòmic i és que comença ja el desús sistemàtic dels camins ramaders, perquè potser li sortia més a compte anar en tren. I si mirem el consum de la carn de Barcelona, i sempre hi ha referències històriques, el consum de la carn a Barcelona, per exemple, en la revista d'agricultura de la Generalitat de Catalunya de l'any 34, veurem que la major part de carn que es venia a Barcelona tot era de fora, o venia de l'Aragó, o d'Extremadura, o de no sé què. En canvi, no parla mai del preu en canal de la Ripollesa o de la, no sé, d'una altra raça. Bé, aquí anem, això aquí és casa vostra. Aquí com, perquè això és un, perquè a vegades ens costa creure que sempre entenem un camió ramader que passa per una carena o que passa pel fons d'una vall, però a vegades passa pel mig dels pobles, no? I abans els pobles era una simbiosi, vull dir que aquestes ovelles cagaven, la gent les agafava les ventes per al moc, potser havien de munyir, els pastors podien menjar, podien comprar, era tot un seguit. Ah, sí, sisplau. Aquí teniu aquí el carrer de la Carrerada, toponímicament, com deia el senyor alcalde, trobem molts llocs la Carrerada, cosa que aquí estem amb la cruïlla històrica entre el Lligallo, que seria la dominació del delta, del cantó del delta, a la zona de la Carrerada, que això ja seria el cap a la Tarragona. Bé, aquí veiem... Aquí, sí, com us deia, el món de la ramaderia que es belluga és polièdrica. Vosaltres us podeu creure que la transhumància també ha configurat urbanísticament moltes ciutats i molts pobles?
perquè la majoria de rambles era el lloc on transitava el bestiar. Vull dir, les rambles són llocs de lleure. Aquí seria, per què Madrid, una ciutat mitjaval, té aquests carrers tan amples? Passi, sisplau. Això és la porta d'Alcalà. Veieu aquesta fletxa? No, perdó. Veu, això és aquí, que posa la canyada. Doncs urbanísticament, els camins ramaders han configurat moltes ciutats. Per què Madrid, una ciutat, com us deia, esperta, antiga, doncs té aquests carrers tan amples? Perquè té la mida de la canyada, els 75,30 centímetres, i vull dir, els carrers serien que passaven tot aquell bestiar, perquè és una ciutat on es derivaven moltes muntanyes del nord de la península, passaven tots per aquí, i es fa, els carrers havien de tindre l'enclada que deia la llei castellana. Hem d'entendre que la mesta o la casa aragonesa de ganaderos i no sé què no va deixar de ser una colla de gànsters. Ells somment miraven per el seu propi benefici i en part allò es feien pràctiques com el ramoneo, que van tallaven boscos perquè poguessin menjar les ovelles, perquè és clar, aquí hi ha hagut sequera, però això cíclicament n'hi ha hagut, no? I la mesta es va comportar com un lobby, també mirava pels seus interessos, no? En detriment de l'agricultura. També hem de pensar que fins a la guerra del francès el secret d'estat més important que tenia aquest país era la llana. No parlaré de la llana, perquè jo només tinc 45 minuts. Però, esclar, la raça merina va ser importantíssima, era una font d'ingressos increïble a la corona. I si t'agafaven tenint una ovella merina, doncs ja estaves ja mateix a la forca, no? Però això es venen els francesos i tot això s'acaba. Jo dic Rovira Merino, no? I solament és el cognom més, com ho diria, més espès que hi ha a la Terra. A Nova Zelanda, que hi vam ser, fa 3 o 4 anys, sumem hi ha 26 milions de merinos, però no de dues poques, de 4, I perquè si imagineu, clar, Castella produïa llana, però no la sabia transformar, l'enviava a Itàlia, l'enviava a Venècia. Part de la importància de Tortosa, l'edat mitjana, és que venia la llana dels ports i d'aquesta zona que anava cap als regnes d'Itàlia. Fins i tot jo, si no, ara amb dades històriques potser la posaré a la pota. Fins i tot crec que el compromís de CASP, en part, també ve perquè els comerciants catalans es van posar d'acord amb l'altre, aquella molt festa mare, perquè vingués llana de dia. Ara, bé, escolta, vosaltres, per què creieu que es va fundar l'Arc de Sabadell? Perquè es va convertir en un grup de comerciants del Vallès que crea un fons per anar noliejar vaixells, si vinguessin, de la Patagònia amb llana cap aquí per les seves indústries. Perquè us imagineu la llana, ben avui si poguessin, no haurien d'estar sense pèl, no? Dic sense llana, no? Perquè sabíeu la importància que ha tingut aquest bestiar amb el tema de... Parlem de les proteïnes, però també parlem de l'evolució de la nostra vestimenta. Bon rotllo, senyor Cruz. Miri, ara, com que m'han dit, bé, però si ve el senyor Giraldo has d'explicar més o menys aquest projecte. Nosaltres en diem la transhumància del segle XXIII. Amb una mica de sort tots hi arribarem, i a més em sembla que l'altre dia van anunciar que hi ha un medicament que retreçarà l'Alzheimer, vull dir que amb una miqueta de sort hi arribem. Bé, amb el senyor Giraldo, doncs, té la seva residència d'hivern aquí a Forja, al Cingle Vermell, i des de fa uns anys se'n va aquí a la serra del Montsant a fer tasques de treure massa vegetativa. Vull dir, és una cosa, el que seria el Pal de Paller seria el parc natural del Montsant. I bé, amb el projecte aquest de transhumància del segle XXIII, amb aquestes anades i tornades sempre fent servir camins diferents, no? Perquè es feu una idea, doncs aquest mes de juny vam sortir de la Forja, vam anar a Puigcerver, vam seguir aquesta... Una de les grans carrerades que vindria cap aquí seria aquesta d'aquí,
va cap a Falset, a la Mora, seria una altra branca més muntanyosa que no pas la d'ell. Doncs aquí doncs, anem cap a Cornudella, cap al Barca, cap a Margalef, si està allí 3 mesos, i de 3 mesos, doncs ara com hem vingut cap aquí, doncs cap a Cabassers, cap a la Figuera, cap al Molar, cap a Capçanes, cap a Remullar, i bé, cap aquí, cap a Vandellós, i cap a... perquè veieu el recorregut que hem fet servir, perquè una de les... que hem utilitzat per vindre cap aquí. Perquè una de les maneres de poder reivindicar un camí és fer-lo servir. Perquè si no el fa servir, entre l'administració, entre la gent que li agrada rascar lo ajeno, el que és públic, el que de la miopia a vegades de les administracions, que no volen posar-se en problemes i no sé què, molta part del nostre patrimoni, que és de tots, doncs desapareix. I a vegades és la mateixa dotació que us fot. Bé, estic una anècdota perquè és... cada vegada que dius, escolta, quina és la carrerada i no sé què, i quan vam anar, perquè una vegada vam anar feliç, eh? Vull dir, que queda tombat, eh? I sempre et pregunta la gent, coi, per què vols el saber el camí? Coi, per anar amb un ramat de cabres, per... coi, xe! Lloga un camion que aniràs més de pressa, no? I esclar, a nosaltres el que ens interessa és, no és la pressa, és passar per el camí, no? És això, eh? Vull dir, que la nostra mentalitat actual és aquesta, la immediatesa, no? Ara, després, amb la guerra d'Ucrània, ja veurem si hi ha com possible per anar una cosa immediata, no? I esclar, nosaltres, els nostres projectes, el senyor Giraldo, doncs esclar, doncs, d'immediatesa res, no? I el tenim xinutxar, no?, amb les cabres, i cada dia anem avançant el que podem. Passi, sisplau. Passi. Bé, així som aquí, com passem. Llàstima, perquè no, aquest projector deu estar molt fort, però és igual, no? Aquí passant per Cornudella, perquè es van fer diferents camins, no? Aquí és passant per Cornudella, així tirant, a vegades fent servir també animals, vull dir que no tirem molt enrere amb el neolític, però bé, no ens hi acostem, eh? Però vull dir que bé, perquè és clar, també hem de fer servir els animals, i és clar, aquí no, perdona, faig aquesta reflexió, però ara bé, aquí amb el tot terreno no hi passes, o ho portes a dalt d'un animal de les àvies o ho portes a l'esquena. Tens aquestes dues solucions, o en tot cas que el parc t'ho tagini amb helicòpter, cosa que no pot ser. No, perdoni, pot tirar enrere? Algú, ja sé que és difícil, i amb la forta claror que té aquest projector, aquests senyors que hi ha aquí, no de la motxilla, els que miren les cabres, vosaltres us podeu imaginar què és el que diuen? No, ho sabeu, però jo us ho diré. Vull dir, això és el grau de la Grallera, que és el grau històric que feien servir els de la Morera i els de la Cornudella per anar a la Serra de Montsant. I aquests senyors i aquesta senyora deien, això és intolerable, no entenc com el parc permet això. I esclar, hi ha una cosa que em fa reflexionar, no? La ignorància és molt atrevida, que també he fotut cada cagada que no vegis. Però esclar, aquests senyors, senyores, deien que no entenien com l'administració del parc del Montsant podia permetre que aquí passessin aquestes cabres, com és el camí històric, per poder accedir aquí dalt, i que el Montsant és com és en gràcies a la humanització que ha fet l'agricultura i la ramaderia. Passi, esclar. Veus aquí amb el ruc o el macho que va anar a la mar de bé, pujant el grau, perquè us feu una idea del projecte. No és vindre aquí a Hospitalet, sinó és tot el que hi ha darrere, tota la filosofia, perquè és perdre calés, però vaja, almenys ens recuperem i mirem de fer un remember històric. Ah, sí, sisplau. Aquí és el Montsant, vagi tirant, aquí és el... Això és el plat del Cire. Si no ho heu pensat, no heu d'anar a conèixer aquest lloc. És un dels llocs que sempre hi ha una font, sempre hi ha aigua, hi ha herba, hi ha un dels llocs on està un lloc a recerar, i en un dels punts on les ramades del Montsant doncs anaven sempre a buscar lloc aquí. Era un lloc de l'aurada.
Aquí és la poca on es quedaran els pastors, vagi, vagi tirant. Aquí és, anem un, el senyor Giraldo té un ramat de cabres i fan llet, saps? I cada dia s'han de munir. I això encara és un entrebanc més a afegir a la dinàmica del desplaçament estacional. Aquí, doncs, veus, aquí fan el formatge, perquè és clar, però tenim ara una altra cosa que em ve al cap. Sabeu això? A vegades, avui en dia, els medis de comunicació, nosaltres mateixos, fem servir paraules que abans ho dèiem d'una altra manera, ara es diu la sobirania alimentària. Està sempre fent servir grans paraules, a vegades per coses que són de lògica pura. I per exemple, el senyor Giraldo, no li faig, no faig la pilota, ni molt menys, i ha de fer productes de proximitat, i fa formatges, i bé, es dedica a això, al tema de poder-se guanyar la vida amb un ramat de cabres. Però, esclar, si vostè senten, el que ho sentia per la ràdio, que ens amenacen que d'aquí 50 anys menjarem insectes, escarbats, i tota aquesta classe de xerracos, no? I clar, jo penso, ostres, però si hi ha milers i milers d'hectàrees on no s'aplica una activitat ramadera que podria donar vida a molta gent i que podria mantenir el territori, doncs aquell que explica això dels insectes, doncs algú falla, vull dir. Bé, algú falla o a nivell social de la nostra societat tenim perdut el nord, perquè nosaltres som consumidors, també, com a consumidors també hem de reflexionar. Bé, més paisatges, aquí arribem a Margalef. Abans la figura del pastor era molt important, que sapigueu que el pastor fa 100 anys enrere, quan algú, el pastor, era una de les poques persones que sabia comptar. No sé si tenia cabres o ovelles, els havia de comptar. Era una de les poques persones que va mantindre la música. Bé, a nivell religiós va trobar totes les verges. No sé si t'havia fotre alguna música, però va haver moltes verges. Però, per exemple, allò al meu poble, quan algú trencava el braç o la pota o el que sigui, anava a veure el pastor, perquè era l'únic que tenia coneixements d'anatomia per posar-te els ossos en lloc. Vull dir que el que passa que és clar, avui en dia un pastor a vegades el considera com un personatge de tercera categoria, no? Cosa que és completament no és lògic. Bé, això són els conceptes socials i de moda que hi ha en cada moment. Bé, això ja és com, ara és com venim de camí, vull dir que aquí fem el camí de Cabassers fins a de Margalef fins a Cabassers, aquí és passant per la Cubassa, diferents llocs del camí, no? Em sap greu que la llum mati tanta la imatge. Aquí és com sortint del parc del Montsant. Fem la broma, estant també al parc del Montsant, que les cabres no volen marxar. Volien marxar de sobre el Lletrero, que ja s'acabava la jurisdicció del parc, no? Aquí és com passem per Cabassers, aquí, sí, això és. Escolti, és que la filosofia del senyor Giraldo i del projecte és que cada lloc que anem hem de fer amics. Nosaltres, si venim aquí a l'Hospitalet, hem de fer amics, a tot arreu, no? I és una de les coses bàsiques per poder transitar d'un lloc a l'altre. Jo he acompanyat molts ramats a l'Aragó, al País Valencià, aquí a Catalunya, a Navarra, i tots els pastors són amics del lloc per on te passa, perquè si no són amics, són gent que ho té molt malament, no? Per exemple, si al final tot aquesta habilitat. Aquí és passant per Cabassers, ja ho veieu, no? I per exemple, aquí a Sant Joan, veieu aquest senyor? Aquest senyor? Aquest senyor és l'Emili, és el capellà, no? I quan passàvem per aquí, doncs va vindre a beneir les cabres. Vull dir que, bé, això és, allí al Penedès, on marxaven els pastors del Pirineu, a mi m'explicaven que allí a l'Arbusà, que era el Japet de Saldes, el Garrofa, que feia de rebedar, diu, com marxava, diu, feien amb la seva dona, a dir el capellà, amb garrafes d'aigua, a que la beneigués, no? I ell es posava sobre un marge, feia passar les ovelles, i els tirava a l'aigua i els recitava una oració, no? Són anècdotes, però bé, abans, com que faltava uns coneixements, la gent feia servir coses d'aquesta. I bé,
el mossèn de Cabassers doncs, va vindre a fer-nos la benedicció de bestiar. Que sapigueu que sanitàriament està perfecte estat aquest bestiar, però a nivell, diguem, espiritual, també. Doncs que sapigueu, autoritats, els del Xavi i públic en general. Vull dir, estan en perfecte estat en totes les seves vessants. Passa. Bé, i també aquí vam anar a l'escola, perquè hi ha una cosa curiosa, vull dir, que estem a Cabassers en ple Montsant i no hi ha cap bèstia de quatre potes. I va vindre l'escola, d'aquí de Cabassers, a les cabres, a preguntar què feien, què menjaven, van munir les cabres. Bé, intentem doncs que sigui una cosa polièdrica per la gent del territori i fins i tot les escoles van vindre aquí a veure les cabres que no havien vist mai. Bé, no havien vist mai, allà in situ, no? I bé, aquí és amb el... Ja veus, hi ha dies que no fem servir... fem el foc, fem el menjar, tot il·legal, perquè si ens haguessin enganxat, diria que ja no haguessin arribat aquí a l'Hospitalet. Aquí vam passar per la Figuera, per el Grau de les Obagues, això és perquè això és anant cap al Molar, això és passant per al Molar. Veus aquí, és una llàstima que no es veu bé, aquí al Molar doncs, la cooperativa ens va dir riu, que menjareu la raspa, la raspa del rei, que allí també vam anar a fer amics, no? Bé, vagin tirant. Bé, ara també em van dir, hem de fer un espai de reflexió al cel. I és clar, jo la reflexió que us voldria fer aquest estiu, que està tan, no sé, aquest país que s'ho sabia, però més de 200.000 hectàrees s'han cremat a la Península Ibèrica, que és una bestialitat. Tots aquests incendis que viuen de tercera o quarta generació, no sé, totes les coses que tu li vulguis dir, en part és perquè hi ha tanta massa vegetativa que quan es fot un misto o qualsevol cosa ja no es poden aturar, vull dir que la seva combustió és tan bèstia que no, ni els medis aèris diuen, perquè quan van en un lloc a l'aigua, quan arriba baix ja no té aigua, perquè ja s'ha evaporat tota. I esclar, la pregunta que faig, vosaltres és que veieu que la ramaderia extensiva podria apaivagar o evitar en part, perquè les evidències que té aquest senyor, és a dir, que evidències de les cabres, cada dia, quan sortien a pasturar, sortien quasi una tonelada de massa vegetativa, des d'una manera anònima i silenciosa, no? Que, per tant, perquè tingueu ben present que a vegades la ramaderia... No, en part, la ramaderia extensiva podria evitar tots aquests desastres naturals. Però clar, aquest senyor fa aquesta feina i no li paguen res. Això també és un altre estirabot, no? Passi, sisplau. Bé, perquè es feu una idea, perquè es feu una idea, perquè clar, hem de fer alguna cosa domèstic, explicar la importància que tenia la ramaderia. A Vandellós, ramats en el segle XX, no sempre eren tots, però a través del senyor Guirro, quan va passar aquesta informació, podíem trobar més de 20 ramats, no? Aquest, el Mas del Mutarro, aquest venia des de... era un ramat transhumant que venia de les serres de Terol, del poble Mosqueruela o una cosa així. Però, veu, si us fixeu, hi ha cabra blanca, hi ha ovelles i cabres de llet. Vull dir, a vegades, cada... Per exemple, quan vas pel Pirineu, el primer que entra són els cavalls, després les vaques. Després de les vaques entren les ovelles. Perquè cada, per la seva dentadura, cada un té un espai dintre de l'espai vegetatiu. No? I, esclar, tindre ramats d'ovelles i de cabres, cada un li agrada un estat vegetatiu diferent. Les cabres són més arbustives, les ovelles li agrada més a l'herba. Bé, són tonteries. Em sembla que tenim, segons em va dir el senyor Guirro, tenim un cabrer amb actiu, no? Que és el senyor Xavi Gil. Passi. Bé, aquí l'Hospitalet de l'Infant, també hi ha un idó, aquí molta salsa amb el Ferran, totes les famílies i les cases que tenien ovelles i cabres i no sé què, i els demà es busquera, la família que hi ha. Veieu, de tots aquests ramats que hi havia, no sempre tots eren actius, però perquè us imagineu si fa 20 anys que no hi són,
Imagineu-vos als vostres boscos i als vostres entorns naturals la quantitat de massa vegetativa que no s'ha eliminat a través d'una activitat com és la ramaderia extensiva. Passi, sisplau. Bé. Ah, sí. Us passo aquesta, no, no us espanteu. No sé res. Sí, no sé què. Però, esclar, sí que hi ha una cosa curiosa. Segons diu la història, no la científica, es veu que el caudillo tenia mania a tres coses. Els rojos, els maçons i a les carnes. I si us hi fixeu, quan el règim franquista crea l'icona, una de les seves primeres activitats que va fer va ser evitar i desencantar i desanimar a la gent a que tingués cabres, perquè deien que es fotia els arbres, cosa que en part és completament errònia i que no té cap... els pins petits de pins, que siguin sobren ara de pins. Estàvem en una època del franquisme en què hi havia aquella bogeria que havien de repoblar tot el país de pins, que van plantar pins fa 40 anys i n'hi ha que encara tenen un pam, vull dir, en terrenys. Tot això es va obligar a molts llocs del territori de gent que tenia pastures comunals, els van plantar de pins i va tindre que emigrar. A més de tot això, ho hem d'ajuntar, va ser la mateixa època, hem d'ajuntar los planes de desarrollo. Los planes de desarrollo franquistes va ser el moviment de la migració més gran que hi ha hagut en aquest país. El 30% d'Extremadura, el 40% va marxar de Castella, d'Andalusia, van vindre cap a les zones, industrials. Aquella gent que era allegal, que els va prendre el territori i els va plantar aquells quatre pins, també van tindre que emigrar. Un altre factor, s'ajunta un altre gran problema, la glaçada del 56. Algú de vosaltres en ja vam recordar, la glaçada del 56. Vull dir, va ser una glaçada a tota la costa, que molts masos que vivien de la Garrofa, de l'Olivera i de l'agricultura d'aquesta Mediterrània, els hi va matar i bé, com que a l'altre lloc ja hi havia solucions econòmiques, ho va abandonar. Però esclar, els problemes no venen a l'endemà, sinó venen al cap de 30, 40, 50 anys. I estem vivint tot aquesta, com diria, tot aquest concatenament de circumstàncies que es van desenvolupar amb el tema del franquisme. Una cosa curiosa, una reflexió. El franquisme, com fa la llei de Limanyes, que es va dedicar a eliminar totes les bèsties aquestes que... els llins, les àligues, no sé què. Vosaltres us podeu imaginar els feliços que gastem cada any, ara, actualment, per recuperar aquests animals? Una reflexió que us faig, no? Doncs tot això s'ho van parir en aquella època. Bé, vagi tirant. Bé, hi ha gent que em pregunta, a respecte als camins ramaders o els camins s'han de fer servir, però bé, aquí teniu un per exemple, veieu a la dreta? A la dreta va passar el ferrocarril. El ferrocarril el fan que devia ser a final del segle XIX o principis del XX. Però clar, a tots els passos i tots els camins, el ferrocarril va deixar el seu pas, no? Veuràs aquesta línia de la Calaf, a tot arreu, a tots els camins van deixar pas. Bé, avui en dia nosaltres quan vam vindre de dalt al coll de... del Puntal, allí a la mola de Nadell, quan arribes a baix a l'última carretera que s'ha fet, o l'autovia aquesta, doncs el pas natural d'autovia va deixar aquest tub que has de passar quasi acotat. No? Això us deia que a vegades som els humans, l'avarícia, però a vegades és la mateixa administració que és capaç de petar-se doncs, part del traç de patrimoni de milers d'anys. No? I bé, aquestes cabres, doncs, ja m'entens, les cabres del senyor Giraldo, doncs s'acaba aquest rotllo que us he fotut. I no voldria pas escalfar-lo més al cap. En tot cas, si el... no sé, senyora Cruz, m'he passat els 45 minuts. No. Podria parlar de més coses, però ja no ve el cas. Si algú té alguna pregunta o vol fer algun comentari o algú li ha quedat aquí al nyap que no... li farem les
la resposta és adient dintre del que li podem explicar. Bé, senyor Giraldo, vinc un momentet perquè vostè digui, és un dels protagonistes, no hi hem de preguntar a vostè. Hi havia una persona que aixecava una mà. Sí, m'ha semblat entendre que deia que la vinya és l'única agricultura que és compatible amb la ramaderia. No, no ho he entès, això. Sí, no sempre. La vinya és un dels pocs conreus que permet durant 8 mesos a l'any tindre aquesta doble activitat. L'agrícola, quan acaben del verema, ja poden entrar a bestiar, i fins que arriba el mes d'abril, quan broten, doncs han de marxar. I és clar, normalment el cereal hi poden anar després de segar, però quan tornen a llaurar cap a la tardor, doncs és clar, la estacionalitat del cereal és molt curt comparat amb la vinya. Però aquí clar, hi ha d'afegir més coses. Però avui en dia això si res és el mateix. Perquè clar, estem parlant de quan venien els ramats dels anys 50 o 60, que és quan molts ja deixen de vindre del Pirineu cap aquí. No, aquí encara hi va vindre, encara han vingut més anys els de Terol. Resulta que aquest macho i aquesta mula que aquest any ens ha ajudat, la gent se'ls va treure de sobre i la fotre un tractor. I abans el que llaurava un home, en una setmana, avui en dia ho fa un tractor amb hores. Per tant, les pastures hivernals han anat minvant. I ara, per encara per més inri, moltes estan emparrades amb els enfilats. I ara sí que els posen alts, però abans quedaven allí encaixonades. Però, també un altre però positiu, ara s'estan donant compte que moltes explotacions, diguem, de caire biodinàmic o no tan biodinàmic, vull dir, que els de Lleida, no me'n recordo, aquella botella tan famosa allà, el Reimar. Quan ha crescut, quan ha brotat, el futur és que no poden entrar quan brota. Quan brota, el brot és molt atractiu per l'animal, perquè és una cosa tendra. Però quan ha fet el raïm, ja no el vol, perquè és amargant. Però en canvi, si te'ls fan servir, quan ja ha sortit aquelles... El raïm allò és verd, no sé, a mi costa explicar-li, jo soc del Penedès i una cosa que veig cada dia, doncs ara em costa explicar-li. Quan hi ha fet el raïm, allò és amargant i no el vol. Però en canvi, fan entrar el ramat per al tema de despopular. Llavors es mengen els tampos, els que sobren, bé, són diferents tècniques que avui en dia s'han servit. Que també és això de la vinya, amb les claves al meu país sembraven peces. Sembraven peces per bestiar i després sembraven palito, pirasol, de què procedeix. Entremig de la... No, se sembraven peces, sí. El tipus productiu de la peça és de primavera, i el cereal, a mi, si el tira el sol, és de primavera-estiu. Llavors, a l'hivern, estan les bases, que el bestiar i després hi hem de parir. A mi m'agradaria, avui amb el Ferran, li vaig comentar un respecte... Perdó, se sent millor, no? Les cabres, avui, per exemple, van pasturar sobre Cala de Oques, passes la cantarilla del riu, pujant i a mà dreta hi ha una de les últimes, com es veu, de les últimes plantacions abandonades de garrofers i oliveres. No? I perquè la vinya és compatible, però hem de pensar que aquí, en aquestes zones, més pobres també, etc. així, sempre es va combinar. No? I parlem d'una poda molt diferent. Entonces, si mirem aquestes oliveres més velles, se bifurquen quasi al metro 20, metro 30. No? I fan, obren les branques d'alt. Perquè els avis, quan vam estar per exemple a Flix, havien plantacions enormes que els avis ja deien, tu passa, que no passa res. És que es menjaran tots els baixos de les oliveres. Això aquí al Baix Camp en tallarien el coll. Per a ells, dava igual, perquè saben que la part productiva no arriba al 5%.
saps? Perquè aquests arbres ja són d'una altra formació. Doncs estem parlant què tipus de formació donem als arbres d'ara i com eren abans. Nosaltres quan passem per un camp, com aquí que vam descriure amb el Ferran, clar, trobes aquells garrofers i aquestes oliveres amb una altra formació. Igualment les ametllers, no? Aquests ametllers de vora de marge, que si veieu, quasi que al 1,80 m comencen a obrir-se. Per què? Perquè allí se feien les veces, se feia el cereal, mira, si s'agafaven quatre ametlles, això que guanyaves, no? Però ja se pensava en una cosa que ara diem en paraules maques, allò com sobirania i tal, ara parlem de coses holístiques, no? I és la visió holística que tenim, no? I és quan tornem a compactar, que sembla que allò surt de la universitat, i que és realment la sabidoria que té el pagès que s'hi ha fet sempre, no? I en aquestes petites parcel·les ho tornem a trobar. Aquest senyor ja... Jo volia fer-li una petita apreciació. Hi ha un concepte del cereal, que no l'hem comentat, és que, esclar, és que el món de la ramaderia és tan polièdrica, molt, eh? Vull dir, té tants camps i el temps és limitat. Hi ha una cosa que avui en dia no es porta a terme, que és el guaret. Sí, bueno, és que jo soc d'Horta, no soc de Seca, soc d'Horta i en Horta se pot aplicar aquest sistema. Ja. Llavors, la veta abona el camp també, perquè genera nitrogen, fixa nitrogen en Horta. Però clar, no era com aquí. Sí, és que encara que es costi de creure, l'agricultura i la ramaderia antigament estaven acompassades. Per exemple, totes les masies de l'Illa del Penedès, totes tenien el quarto del pastor. I el quarto del pastor, per exemple, un pastor venia del Pirineu, anava a tal Hisenda i tenia, es quedava, anava a un lloc, on tenia la casa mare, no? Però estava allà el temps que hi havia la capacitat vegetativa per estar-hi. Després anava a la Casa Alta. La Casa Alta tenia el quarto del pastor, perquè era sagrat. Era una figura... perquè, clar, aquelles ovelles cada dia cagaven, eh? I les cases eren importants per la capacitat de dobs que podien arribar a treure. Us explicaré una petita anècdota, no? Una anècdota de la figura del pastor que tenien allí a Calaburnà, els monjos. Està lluny, eh? Jo soc d'allí. El pastor, com deia abans, que t'arreglava els ossos i no sé què, sabia llegir i escriure. Els que estaven al cantó tocant a França sabien francès. Per exemple, quan el Joan Alburnà se'n va al Delta, se'n va a la guerra al front de l'Ebre, s'escapa i se'n va cap a els gelers, qui creus que va anar a treure el pastor? Perquè tots els de casa seva eren ignorants, eren analfabets profuns. Doncs van anar al pastor a buscar-lo, perquè era la persona que sabia llegir, sabia escriure, sabia alguna de francès i sabia moure's. Allò que diu el senyor Giraldo, hem de fer amics, i va ser capaç i es va portar aquell home una altra vegada cap a casa. No? I per tant, la figura del pastor era un personatge mític, encara que avui en dia hagin perdut aquest referent. Que fa uns anys es va començar a parlar de la Canyada Real, per la zona aquella de Pino Alto, i aleshores van dir que hi havia notaris que no volien fer compraventes de cases ni res, perquè allò era terreny públic, allò era de l'Estat, una casa particular, i van dir no podem fer escriptura ni podem fer res. Va haver-hi com una mica de rebombori per tota la zona. Sí, no cal vostè anar a la Canyada Real a Madrid, però això ho pot trobar aquí a Miami. És aquí a Miami. Després jo ja no he sentit parlar més, però ve un moment que la Canyada Real, que no, ara si es diuen carregada... No, lligar-ho seria. O lligar-ho, bueno. Jo després dic, no sé si la cosa s'ha dit o no, perquè va fer inclús un grup perquè ho tramités i perquè no sé quantes coses. I ha dit, llavors, l'alarma va ser de les loteries. Van dir, això no es pot tocar perquè això és públic. Després ja no m'he sentit parlar més, la veritat. O sigui, que no sé si s'ha hagut alguna cosa o s'ha fet alguna cosa o no res. Abans, com deia la Canyada Real, jo pensava que em parlava d'allí, de la zona de Preveta. És un viu exemple que hi ha gent que va anar a construir en un territori públic perquè allà la canyada deu ser
com un eixamplador o un acampador, com pot haver-hi aquí, i té molts més. El Pirineu, per exemple, vostè vol trobar una carrerada gran i autèntica? Se'n va al cantó de la Catalunya administrada pels francesos, el que seria la Cerdanya i el Capcir, i vostè veurà tots els mapes que posa Foret de l'Eixemín Ramader, vol dir bosc del Camí Ramader. Quan allò es entra a l'administració francesa, diu, això és un espai públic. Doncs, per tant, se la queda a l'Estat. I, per tant, allí, viu a tocar res i durant 200 o 300 metres d'amplada, doncs hi ha el Camí Ramader. M'agrada que faci aquesta pregunta perquè ens obviàvem de l'important. Demà, perquè normalment els camins ramaders passen per una carena, per al fons d'una vall, per un carrer d'un poble, però molts pocs passen per la platja. I per la platja també hi passa. I aquí és el cas on demà vosaltres voleu fer aquesta activitat. I clar, i aquí, qui tindrà més força? La llei de vies pecuàries, en aquest cas no la podem aplicar perquè Tivissa està classificat, però aquí no, o tindrà la llei de costes. A vegades entra aquest conflicte entre dues administracions, entre la llei de costes i la llei de vies pecuàries. Bé, és un... Ha fet vostè un tema molt interessant. Si s'hi fixa, per tots els que tenim ramaders, normalment sempre hi ha parts electes, sempre hi ha no sé què, perquè és un espai públic, no s'ha parlat de demanar permís a ningú. Bé, us està fent molt el cap, eh? La senyora Cruz ja et posa nerviosa. Alguna vegada he vist per la tele que a la Catalunya Unida hi ha cursos de pastors, de nanos joves que van aprendre a fer de pastor. I per una altra part, sento moltes vegades que el foc s'apagarà a l'hivern. O sigui, tenim per un cantó que uns volen ser pastors i els altres que volen apagar el foc. El foc es fa a l'estiu a l'hivern. I no es posen d'acord perquè el ramat no sé què passa, que no hi ha acord. Si hi ha uns que volen fer de pastor i s'ha d'apagar el foc a l'hivern, doncs poseu-se d'acord, poseu el ramat per tot arreu. I no sé si m'hi he explicat. Crec que tenim un cas... Però vostè s'oblida d'una gent molt important, que és l'administració. No, és que no he parlat dels polítics, he parlat de l'administració. La vida real, no? Mira, sí, estem en un cas real. El noi que m'acompanya, Carles de Ramosset, portem un any i mig, vale? Fent papers perquè pugui tindre 80 cabres. Nosaltres parlem d'un ramat comandat. Sabeu que en les fotos no parlem d'aviar un bèstia, no? Deixar allà la porta oberta i que puja la... Perquè ha canviat. O sigui, ara tenim un paisatge diferent i és difícil tindre, perquè aquí es podria fer, amb una mica de seny es podria fer en aquest terme, però parlem de ramats comandats, no? Que podem tindre en un lloc i controlar. Una família de cabres, ara m'he allargat jo, ara m'he tirat de cabell, que ja no tinc. Són unes 180 cabres, vale? O sigui, no pensem... És com quan en una casa ens seiem. A taula hi ha més de 40 persones, és difícil que hi hagi una conversació. Sí? Quan hi ha un ramat de més de 200 cabres, és difícil que no se trenqui. No? O sigui, quan parlem d'equips 500, allí hi ha tres ramats bastant possibles, o sigui que quan les havies, això no anirà junt, en cabres. Total, parlem de ramats petits, però a l'oficina, al Departament d'Agricultura, si un noi vol demanar la subvenció, ha de tindre, com a mínim, 280 cabres, com a mínim, no? Per començar aquest ajut, no? Que des del meu punt de vista no és més que posar-te la soga al coll, no? O anar directe a l'abisme. Però bé, bueno, és el recurs que hi ha i que es podria fer. Ara tenim els GRAF i la Fundació Pau Costa, no? Com els bombers, que ja han designat els punts de foc i això s'ha molt estudiat, no? Aquestes també, a vegades, fa riure, perquè arribes a un ajuntament que tenen un tècnic mirant quines són les zones de risc. Tots són coses molt rares, ¿vale? Perquè dius, a veure, aquest noi, aquesta persona que amb tota la voluntat voldrà fer aquest estudi, doncs això ja s'ha fet, o sigui, això ja navega per una altra banda.
aquesta gent que ho ha fet han dit, aquí necessitem pastors, aquí i aquí. Com els posem? Ara ahí està l'assumpte. És tan difícil trobar que tot encaixi en Europa i que es pugui tirar endavant, que sempre diem, és que no trobem mai el que mana i que signa. Doncs hi ha gent que vol ser pastora, molts, però no hi ha aquesta gran possibilitat de ser pastor una mica com fa 80 anys. No? Quan parlàvem d'aquests, quan parlàvem amb el Ferran, amb el Guiu, quants caps? Era raro que hi hagués més de 200 caps. Els ramats eren més petits. Hem de tornar amb això. I l'administració s'ha de donar que és d'aquesta manera. Després, els plans per a treure aquesta subvenció, i que un pastor li reconeix la gestió forestal, clar, quan no té més de 350 o 400 caps, no podria pagar ni els autònoms. Entonces ja no pot demanar cap cosa. O sigui, sempre anem com una mica darrere. Ara, mira, jo crec que aquest és un gran exemple, i aquí miro el Joan Domènech, que ens ha reforçat en el treball, i està a les ADFs. No? L'ADF és l'eina local per combatir l'incendi, i és per evitar. O sigui, estem parlant de apaguem el foc a l'hivern, anem a menjar, anem a treure les branques de les oliveres, tornem a fer devesa. Clar, hi ha eines, sí, com un abrevador, que es poden portar els d'aigua, trinxar la brancada... Clar, ara tenim eines locals i que són possibles i que hem de tornar tal vegada a això, no? A tornar a mirar el veí i les eines i les entitats que tenim en poble per treure-ho al davant. No? De vegades, si mirem molt la tele i pensem que des de la Generalitat o des d'Europa, doncs, que aquí donen cèntims d'Europa, però les coses se solucionen bastant més fàcil, no? amb les que tenim al voltant. Però això és complicat. Més preguntes? No ho vull posar negre, perquè és molt maco i és molt bonic, però és difícil lligar. El que passa és que aquest senyor li has contestat a mitges. Encara que tu vulguis fer aquesta feina, els entrebancs que et posa l'administració fa que molta gent es desanimi. No? És una cosa incomprensible, però vaja. Les branques no les poden treure mai, que coi fotos. No, a partir d'avui ja es poden treure. Perquè també és que... És que quan fem... Vostè diu que aquest país es cremava... Esclar, miri, hi ha una cosa molt interessant en el tema aquest, eh? Vull dir que ara ja fa una miqueta de fresca i ja costa més de cremar-se. Ja ningú parlarà més dels incendis fins a l'any que ve. Bé, no sé si... Segur som... Però estic segur perquè, a més, jo crec que els polítics d'aquest país han après una cosa, que han après moltes coses, bones i dolentes. Però una de les coses que sí que crec que veuen és que davant d'un incendi és una manera de fer pantalla, de treure minuts, d'expressar-se, de dir... No hi entenen res, eh? Però un conseller de la Generalitat de Catalunya que ha d'anar a fer amb un centre de comandament d'un incendi, si el seu lloc seria el despatx, perquè el seu despatx ha d'atendre els Mossos, ha d'atendre a tota l'estructura que comporta el seu departament. El que ha de parlar allí és els caps de bombers, els tècnics i no sé què. No ho sé, eh? I a vegades es demostra més la capacitat de gestió política davant d'aquest fet. Sortim avions, sortim gent uniformada, sortim mangueres, podem dir, nosaltres sí que tenim aquesta capacitat d'anar a apagar foc. Però la història no és apagar foc, la història és evitar. Perquè jo no voldria saber el que costa, no sé el que ha costat en aquest país, apagar foc aquest any. No sé, però bueno, ens esparveríem tots, no? Però, esclar, potser seria inrendible subvencionar a ramats que facin aquesta feina. Tots aquests calés s'han gastat. I, escolti, i a més hi ha una altra cosa, vull dir, és el tema... Una cosa és que en un bosc i no hi ha desgràcies personals o materials, ja no sé que les aus, els insectes, tot el que puguis arribar a imaginar de vida que hi ha en un bosc i que no veiem. Però, esclar, el problema estarà... Què passa en aquestes urbanitzacions
que les van fer dintre del bosc, o que el bosc, per la falta d'activitat agrícola i ramadera, s'ha fotut dintre les urbanitzacions. Clar, nosaltres hem d'anar als ciutadans, hem d'anar... un dia una persona em va fotre una cagada sobre aquest tema, però vaja, jo segueixo pensant així. Nosaltres, la societat, hem d'anar a... hem de contribuir econòmicament una persona que va fer una casa dintre el bosc perquè oigo pajaritos i no sé què, i me gusta mucho, quan els nostres avis no haguessin fet ni una barraca de vinya allà, perquè sabien que no... És aquest el model del sentit comú, no? Avui en dia en parlo en perdó. Bé, ara marxem de tema. Però bé, escolti, m'ha agradat molt perquè una de les coses que em va demanar el Celi és que siguem capaços de reflexionar sobre aquest tema, no? D'una manera fàcil és amb les cabres, amb l'incendi, no sé què, amb la tasca de comandament, d'aquests senyors, perquè una cabra, unes cabres soles és un desastre, vull dir, han d'estar comandades i han de fer les càrregues ramaderes a dies, no? I si us hem fet barrinar una mica, doncs ja estem contents. Havies d'explicar com ens hem de comportar amb les cabres. Demà. Sí, jo crec que demà en un moment, perquè sobretot els grans... A mi m'encanta que vinguin nens. Els grans tenen tota la sabidoria i molts que hi ha aquí tenen molt de coneixement que a vegades dona vergonya transmetre. Aquests nens que poden ser pastors, que poden ser gent que va a pagar focs, perquè tots ho volem, com a funcionaris, com a metges, perquè aquestes coses són més importants. Llavors jo demà, amb els nens sobretot, els explicaré com hem d'anar, d'una manera més infantil. I els grans tornaré als petits, és la idea. La senyora del tiempo. Moltes gràcies a tots i fins demà.